On estem, Enric? Bueno, anem a creuar a l'altre costat i ja passem per aquí. Què és això? El pas de Segre on van fer la portada de discos Beatles de Abbey Road. Vale, pues estem creuant per Abbey Road i això és Abbey Road. Un pas de Segre. Hasta luego, chicos. Ho duc jo. On estem? Estem en Camden Town, mare de Déu, que gran és això. Està superxuli. El Tete s'ha comprat unes ulleres amb molones. Ai, què passa? I així un caballito. Ple de pegatines. Oh, que guai. I així està, Laia prenent el seu primer Starbucks de la seva vida en Camden Town, London. Oh my god. Si n'anem ja a l'estació del tren, que demà tornarem, perquè està xuli i no l'hem acabat de veure tot. Entonces anem a l'estació de tren perquè tenim que veure el musical. I se l'han gravat. Oh. ¡Qué calor! Esto es enorme, o sea, barbaritats. Hola, hola. Wow! Acabem d'eixir de veure el musical i què tal? Està molt lleig, veritat, Enric? Wow. Wow! Estàs content? Està superguai! Y ahí tenim a Laia sentada en la catedral de Sant Paul, igual que la senyora en Mary Poppins. I conste que estic fent un esforç molt gran perquè l'escala està banyada. Feed the birds. ¿Qué tal canción va? No. Esta es Laia, esta es la catedral de Sant Paul. Flight safe mode. You may use handheld devices such as mobile phones, tablets and e-readers during takeoff and landing. You may also use personal headphones at these times. Larger items including laptops must be switched off and stowed away safely. If you have any questions, please ask a member of your cabin crew.